El president del govern central ha mantingut des de Davos, a Suïssa, una conversa amb l'autoproclamat president de Veneçuela. Aquestes són imatges difoses per la Moncloa. La conversa s'ha produït després d'una reunió de Sánchez amb els presidents de Colòmbia, l'Equador i Costa Rica. Guaidó ha dit via Twitter que Sánchez, que sí, que li ha donat tot el seu suport. I també des del Fòrum Econòmic de Davos, el secretari general de l'ONU ha demanat una investigació transparent i independent sobre els incidents que s'estan vivint a Veneçuela i ha instat a tots els actors a disminuir les tensions.